Anem a continuar aquesta jornada que ha donat molt de conversa en aquest descans. Continuem ara amb un tema més centrat en la nuclear i similars. Aviam, doncs ja pots començar, sí? Gràcies. Bueno, bon dia a tothom. Les meves pantalles seran a l'anglès, però intentaré parlar el català. I bàsicament la meva presentació és més general sobre el nuclear. D'on ve aquesta proposta de sistema energètic i com es planteja, quel tipus de problemes podem tenir al moment d'intentar fer una transició energètica. Perquè això és important de partir del punt de vista de les narratives primer i quals són els problemes. I per això, en termini de governança, agraeixo també la presentació de Josep Mascurell perquè és important plantejar el problema de transició energètica també amb el tema de governança. Intentar promoure la confiança en les poblacions perquè és un tema bàsic per intentar fer que sigui un sistema més adequat per al futur i més també una gestió adaptiva, això és clau. I veurem que el nuclear és el problema, el nuclear no és fàcil d'adaptar-se a un entorn de transició ràpid i flexible. Doncs primer, si mirem la història del nuclear, bàsicament, és que mai va rebre un suport públic. Va ser una proposta de govern després de la Segona Guerra Mundial i dels científics per part d'uns. Però el públic en general va ser bastant una mica crític sobre això. I per què? Bueno, perquè com acabo de dir, es va inventar l'energia nuclear en un entorn de guerra, en secret, i es va dar a la llum, no sé si es diu, en un moment bastant tràgic de la història humana. I donc, això sempre es quedarà en la consciència, inconsciència de la gent, de la població en general. Donc, sempre tindrem un problema amb això. I si no... En general, si no podem aconseguir que tinguem més confiança en els sistemes energètics, tenim problemes. I el nuclear té un problema sistèmic en aquest sentit. Això és un exemple de com es va generar la controvèrsia del nuclear en el cas americà, però es podria fer en altres casos. És que si mirem més o menys això, tres categories principals d'actors, que serien els governs, a les companyies privades que desenvolupen aquests sistemes energètics i al públic en general, que és molt agregat, però bueno, es podria mirar ja les narratives, les percepcions que tenen de l'energia nuclear. I després, per exemple, el govern volia fer bombes, armes nuclears, bueno, van fer un plan per construir-lo, un plan secret, i això després és una situació concreta que genera una experiència. La primera experiència doncs, va ser, per al públic en general, les explosions a Japó. I això després torna a ser un updating, una nova proposta narrativa sobre un sistema energètic, en aquest cas, en la tecnologia nuclear. Bueno, volem seguir amb el leadership tecnològic als països que volien seguir amb això. Van fer també un altre plan i bla. I la cosa és que cada vegada que tenim una experiència concreta es regenera una nova narrativa sense tomar en compte els impactes reals en la percepció d'altres poblacions sobre el nuclear. És dir que sí, es va ignorar bastant uns punts de vista que va ser punt de vista des de la,
la població, punt de vista més crític, s'ignora unes i siguem, els governs van seguir intentar desenvolupar el nuclear diversos cops. I això genera un problema, és un problema de closura semàntica en què és el paper d'aquesta tecnologia, a què serveix i per què la proposem al final. Si rebrem uns experiències que podem dir-ho bastant negatives. Bueno, i això ha generat doncs, una situació una mica de lock-in on hi ha unes percepcions que no estan compartides entre actors socials que, i això es pot fer una classificació entre un punt de vista enginyers, que jo soc enginyer civil al principi, així que bueno, és una autocrítica també, el punt de vista enginyers i el punt de vista societal. I si ignorem això, faltem la discussió més important de les transicions energètiques. I això és veritat per altres tecnologies també, les renovables, etc. És que hi ha un punt de vista enginyers, pot funcionar en un laboratori, però la realitat és, sempre és més complexa que l'aplicació. Bueno, i doncs, ara jo passaré a unes narratives positives, perdó, des de l'entorn del punt de vista d'enginyeria i veurem més o menys si és tan fàcil o no aclarir. Doncs es proposa que el nuclear és més segur que altres fonts d'energia. I va ser bastant evident, si mirem, això va ser 6 dies després de l'accident de Fukushima, ja The Economist va dir que el exige que el món no abandona aquesta forma de generar electricitat, perquè va ser bastant més segur que el carbó. I això és realment un punt de vista normatiu i surt explícitament en medis de comunicació. I després hi ha científics que fan propostes així també de intentar justificar la part segura del nuclear. Janssen, per exemple, una persona molt famosa, un climatòleg molt famós, s'ha posat a ser un proponent bastant actiu sobre el nuclear. Bueno. I, per exemple, van fer coses així una mica rares, que és quants morts es van evitar gràcies al nuclear, perquè si fos generació d'electricitat amb carbó, bueno, tindríem cada any 80.000 persones mortes a causa de les mineries i tot això, bla, bla, bla. El problema d'això és que la discussió de risc no és gana amb xifres, és gana amb percepció. Que la percepció de risc és així que funciona les discussions sobre bueno, les percepcions i els factors de risc. I això ja ho sabem des dels anys 70, amb persones que van fer estudis psicomètrics que van veure factors de percepció de risc, per exemple, la informació que tenim sobre la tecnologia que discutim i el control sobre aquest, la governança, en un sentit. I, bueno, per exemple, tota la informació i tot el control ho tinc si jo em vaig de moto sense casco i, bueno, jo faig la meva decisió i cap problema. Doncs no em sembla tan riesgós que per exemple, el nuclear sempre ha sigut molt en la part aquí de percepció de risc perquè no hi ha tant informació perquè només és que és molt difícil d'acumular experiència amb aquesta tecnologia que necessita molt temps de desenvolupament i un feedback vindrà en 10 anys, 20 anys, 30 anys al moment de tindre un accident o no. És molt tema d'inèrcia i també és molt top-down, és molt controlat la manera de fer la governança sobre el nuclear. Doncs això va generar una percepció d'alt risc i una demanda per a una regulació estricta. Després,
Un argument també que ve moltes vegades és que sí, però anem acumulant experiències sobre el nuclear, així que bueno, això és part del procés, etc. I de fet també, just després, 4 dies després de l'accident de Fukushima, l'MIT, uns dels medis de l'MIT van dir, sí, però bueno, dissenys modernos, avançats, no haurien tingut les mateixes conseqüències que la planta nuclear de Fukushima. Es tracta d'un problema de disseny. Lo van dir així. Però parlant de coses que no existen, que no existen, existen en el paper. No som, encara estem fallant unes construccions de generació 3 reactors, però tenim problemes a Finlàndia, a França, etc. És que hi ha una diferència entre les narratives, les propostes, visió positiva i la dificultat a implementar-les, i això ho tenim que considerar. I doncs el problema un de tot això també, l'experiència, és que no és tan clar que acumulem experiència, perquè hi ha també una falla de management, bueno, gestió dels accidents. Perdó. A Japó ha sigut clar que el TEPCO no era ni per fer més transparència sobre el procés, tenien un problema bastant alt de comunicació i de gestió de l'accident mateix. Estaven tapant informació. Aquesta persona, a Toyama, és part del Diet, és part del Parlament japonès, que és, normalment té control sobre el govern en temes de gestió del nuclear. I inclús aquesta comissió van demanar a TEPCO un informe i va tardar 6 mesos i quan va arribar tot tapat d'informació, que era secret industrial. Vale. I doncs, bueno, això és així que es gestiona un accident nuclear en el segle XXI. Després, una cosa interessant també, és l'escalació, és la pujada de complexitat al moment de tindre un accident. Passen coses que no podem anticipar. Per exemple, dos anys i mig després de l'accident, van dir, mira, al final les radiacions que tenim, les mesures, són molt més altes que el que teníem previst. Després, això va ser bastant recent, 4 anys després de l'accident, van enviar un robot que costa milions d'euros per fer-ho, i això va durar 2 hores, entrar en forat i quedar-se parat, i amagant el forat perquè entra un altre robot. Així que la investigació tampoc da molta informació. I això també van doblant el cost de gestió del post-accident. No? Així que, bueno, hi ha coses així que anem i parlem de coses. Ho podríem dir, en una transició energètica, això és un overhead. És una cosa que sí o sí tenim que gestionar, però al mateix temps tenim que fer la transició. Així que el més dependent d'una energia amb molta inèrcia, el menys flexible som per fer una transició. Així que és un tema bastant important. I bueno, acaba de sortir que encara no és tan clar si o no hi ha un nou forat a la part accidentada de la planta i si es va emetre més i més radiacions ara. I, bueno, fa un any jo estava allà i el Stephen Chu va fer una presentació dels 5 anys després de Fukushima i aquesta persona era secretari de l'energia dels Estats Units al moment de Fukushima i és físic, el tio. I ell va tindre la decisió si o no tenia la responsabilitat d'evacuar o no els americans de Tòquio. Així que tenien que saber què fer. I van fer càlculs ràpids així en el paper perquè no sabien res ni tenien molta informació. Bueno, al final va dir, no evacuem, però no és que no van evacuar perquè no havia risc. Ell va comentar que no va evacuar perquè pensava que al moment de fer una evacuació una mica així no preparada, podria generar una vaga també d'altres països que volen quitar Tòquio, etc. Doncs ha sigut una decisió política, no sense coneixement o no una decisió tècnica o de segur. I bueno, al final això és una mica la vista de com si la indústria nuclear seria com un software que fem updates, interaccions i sempre es millora
millorar el coneixement sobre això. És un part és cert, però en altra part és que estem més o menys en un triangle de Bermuda aquí, que sempre que hi ha un accident tenim efectes immediats com Alemanya que va tancar el seu programa de desenvolupament d'energia. Després sí que aprenem unes coses, es baixa una mica el sentiment de risc, però tornem a fer més complexitat perquè necessitem desenvolupar més equipament de segur, etc. I després tenim, bueno, és que des dels anys 70 tenim un accident major cada 8 anys, perquè Fukushima són dos. Donc sí que és una mica un locking. Bueno, la fusió, ràpidament, perquè és una de les narratives també, la fusió és que així podria funcionar. Però si realment mirem una transició energètica, és que l'ITER és un prototip que només és experimental i seria potser a 2019. Sí. Després un prototip de demostració de producció energètica, que seria un retorn energètic de 10 per 1, no és tan evident. Això seria potser a 2040. Doncs, és impossible d'una manera realística plantejar una part significativa d'energia elèctrica produïda amb la fusió al segle XXI. Això no té ni realitat sobre el paper. Última, que és una mica la pregunta que tenim, és que o es pot mitigar al reduir el canvi climàtic o no. I això va ser unes propostes que venen regularment després de Fukushima i al moment de fer el renaciment nuclear, les propostes a favor, i això són Jeffrey Sachs és un economista, i aquest és l'Onsen una altra vegada, torna bastant activament, diuen que és la via única que podem per aconseguir evitar el canvi climàtic massiu. I relaciona també amb la solució sobre el problema energètic, la crisi energètica. I això és el punt de vista ecomodernisme. Hi ha un moviment de persones que abans eren antinuclear, eren defensors del medi ambient, i es van tindre uns dècades més, i ara són bastant a favor. I Hansen és un exemple clau d'una persona que és un climatòleg i és tan preocupat per això, i això ho tenen raó. Doncs el diagnòstic està molt bé, però al moment de buscar solucions, intentant buscar solucions tecnològiques, perquè no podem pensar que el canvi climàtic i la transició energètica potser necessita altres canvis també, en la part de la demanda, per exemple. I això és una vista una mica reduccionista de la transició energètica. No ho tocaré més en detall aquí, però sí que tenim que escapar una mica del punt de vista d'enginyeria. Un sistema energètic, potser el nuclear, està aquí dintre, però té relacions amb el resto de la societat, que té altres sectors, com l'agricultura, i doncs hi ha una gestió de residus que té que ser planificada, gestió d'aigua, gestió d'ús intern d'energia, etc. I això necessita un check d'uns criteris que ajuden a fer decisions també, però no només d'enginyeria, però també de la manera que com és exposat dins de la societat en termes biofísics i després la compatibilitat amb l'entorn del medi ambient, les possibilitats o no de fer-ho. I de moment no es tracta d'això. Doncs, és realment la proposta una mica intentar realitzar la importància de l'aigua i doncs sortir d'aquí i crec que ja està. Moltes gràcies. Només mantenint el temps estipulat, s'agraeix molt. Josep? Sí.
Ah, no soc sent. Bon dia a tothom. Gràcies per haver-me convidat, per haver acceptat la meva ponència, la meva comunicació. Jo no faré servir el PowerPoint, hi ha l'Alícia que està distribuint, no sé si arribarà per tothom, una fulla que és el resum de conclusions. Mireu, jo pertanyo al col·lectiu per un nou model econòmic, el col·lectiu CEMES, que l'acrònim és una mica complicat, és col·lectiu per un nou model energètic sostenible. Un nou model energètic social i sostenible. Som una colla de gent que treballem generant coneixement per empènyer la transició energètica. Llavors jo vaig enviar un parell de propostes als organitzadors del Quart Congrés i em van suggerir, diu, fes la de nuclear perquè farem una secció de nuclear. Després he vist que al meu darrere hi havia en Pep Puig, per tant jo m'he quedat així una mica petitet perquè ell en sap molt més i segur que té molts més arguments. Per tant vam decidir que li faria una mica de talonero i us explicaré el que... quatre coses molt senzilles. Ni deixaré més temps amb ell. Mireu, jo el que faig aquí és presentar o fer l'espot publicitari d'un document que vaig elaborar que es titula Per tancar una nuclear, iniciar els passos. És un document obert que el trobareu penjat i que el resum s'està repartint en la fotocòpia i que és un document molt obert justament per treballar en equip dintre del col·lectiu del CEMES. Per tant, només és per començar l'inici del treball i per afavorir les aportacions, les crítiques i les valoracions. El que us volia explicar aquí és simplement que faig com unes 10 conclusions molt ràpides. La primera, ja ens l'ha explicat en Palacín i la sabem tothom que estem aquí, és que la capacitat instal·lada amb cicles combinats a Catalunya és suficient com perquè es podria tancar avui les tres nuclears de Catalunya. Això té la seva importància política i el problema que vindria és que generaria molt més CO2. I com que justament el títol de la ponència d'en Pep Puig és tancar les nuclears sense generar més CO2, no m'extendré en aquest tema, però sí que m'agradaria explicar-vos una cosa que en el document la veureu més detallada i que hi ha un annex específic, és desmuntar la fal·làcia de que les centrals nuclears no generen CO2, no contaminen. Sempre aquesta és la seva marca de presentació. Aquest és un tema molt debatut i la conclusió que jo arribo i que penso que és factible d'entendre és que l'energia nuclear per quilowatt hora genera aproximadament el 25% del que genera un cicle combinat. D'on trec aquesta conclusió? Hi ha molts estudis sobre aquest tema i molt dispars. Ja ens ha explicat en François com estava la pressió de nivell de coneixament, d'amagar les xifres, de recargolar-les, de presentar-les d'una forma o de l'altra. Llavors, hi ha molts estudis sobre el cicle de vida de l'urani i de la tecnologia nuclear per generar electricitat, uns dient que genera molt CO2 i altres dient que molt poc. I va haver-hi un senyor, Benjamin K. Sokobol, el trobareu en l'annex i en l'article aquest penjat, que va fer un treball interessant. Va buscar tots els estudis i va reunir més de 100 estudis sobre aquesta temàtica, un centenar llarg. Després els va filtrar en quant a fiabilitat de l'estudi, transparència de les dades, etc. I després va analitzar els que li van semblar que eren procedents. El terme mitjà i poder l'estudi que sembla més raonable és d'un, em sembla que és un danès, Storm Van Leeuwen, que arriba a la conclusió de que al llarg del cicle de vida una central nuclear emet 140 grams de CO2 per quilowatt hora.
D'aquests 140 grams se'n dedueixen per l'estructura que 40 corresponen al cicle de vida de construir i desmantellar, si es fa a la central, i els altres 100 corresponen al consum d'urani. Aquesta és la xifra molt raonable, molt explicable. I per tant, comparada amb la generació de CO2 que provoca un cicle combinat que són 390 grams, vol dir que les centrals nuclears generen, no en el cicle de vida, sinó simplement en el cicle productiu o en la part productiva, de l'ordre de 100 grams, és a dir, una quarta part, un 25%. Com s'aguanta aquesta fal·làcia? Aquesta fal·làcia l'hem de saber explicar. Jo penso, la vocació del meu paper té molta component pedagògica. Aquesta fal·làcia l'hem de saber explicar perquè és la següent. Els òxids de nitrogen i les micropartícules contaminen localment. Però, en canvi, el CO2 no contamina localment. Aquí podem tenir una gran quantitat de CO2 i no ens afecta ni a la salut ni a res. El CO2 contamina a nivell global, amb el canvi climàtic. Llavors, el truco està en que la generació de CO2 per produir urani no es fa a Vandellòs o a Ascó, sinó que es fa on es fa la mineració i la concentració del mineral. Llavors, per tant, com que s'emet fora del territori d'Europa, no està comptabilitzat com a CO2. I les declaracions diuen que la central nuclear en les comptabilitats d'emissions de CO2 per Tòquio o per París o per la regulació europea, doncs, esclar, les centrals nuclears dintre del territori europeu no estan emetent. Això és una verdadera fal·làcia i costa una mica d'explicar. El CO2 contamina globalment, no localment, però no em digueu que fent energia nuclear eviteu la generació de CO2, en tot cas. Per tant, una de les primeres conclusions podríem dir que es podrien tancar les tres centrals nuclears catalanes i després podríem incrementar amb cicles combinats fins a cobrir aquest 25% i estaríem neutres. Aquest era un tema que m'interessava explicar-ho perquè penso que s'ha de divulgar. Després, el paper té un esforç pedagògic i explico que per substituir la generació de quilowatts hora que fa una central nuclear no solament és generar els mateixos quilowatts hora, sinó generar-los en el temps oportú. I l'esforç pedagògic en el món a favor de les renovables, que hem d'explicar que un quilowatt hora utilitzat en el mateix moment en què genera és un quilowatt hora, però si l'injectem a la xarxa és ficar-la al magatzem. I si el fiquem al magatzem, després té uns costos de gestió. Si el fiquem amb una bateria, hem hagut de comprar la bateria, a part que té un rendiment energètic. Si el fiquem a la xarxa, vol dir que hi ha un cicle combinat o que hi ha una hidràulica que deixa de funcionar perquè l'hem injectat. Per tant, hem de tenir molt en compte que no és el mateix un quilowatt hora, té un cost i té un preu quan l'utilitzem directament des de la captació, però si l'injectem a la xarxa es multiplica el cost. Jo poso per 3, és a dir, si féssim el magatzem amb hidrogen, el cost és multiplicat per 3. Si ho fem amb una bateria, el cost és multiplicat per menys. El mix, això està calculat, i hi ha dades oficials, l'IDAE calcula que el mix oficial de generació elèctrica és 2,45. És a dir, que si introduïm 2,45 quilowatts a la xarxa, després només en recuperem un. Penso que són idees que s'han de divulgar i, per tant, el dimensionat de superfície a ocupar plaques fotovoltaiques, el dimensionat en termes de molins de vent, doncs s'ha de tenir en compte també aquest fenomen. És a dir, que si no utilitzem directament l'energia, doncs l'hem de passar pel magatzem, l'hem d'injectar a la xarxa. És exactament el mateix que entrar en un magatzem i quan en traiem menys.
Penso que són idees que s'han de divulgar perquè hem de mirar els que estem a favor de les renovables de no amagar l'ou, de no posar-ho més maco del que és, perquè les coses són com són i, per tant, autoenganyar-nos no serveix per res. Vaig acabant, oi? Una de les conclusions, de les altres conclusions que trec és que hi haurà una ocupació de territori, el canviar de model implica ocupar territori i hem de saber gestionar l'ocupació de territori. Ja tinc antecedents d'aquí, el company Josep, el cognom és molt complicat, que ens has explicat això dels mapes eòlics, doncs hem de saber gestionar el territori. Llavors, en temes de gestionar el territori, jo penso que és urgent i és important, com una fita molt puntual però molt important, és, que no me l'invento jo, la llei del sòl de Catalunya, com a element de regulació dels usos del sòl integral del territori, hauria de contemplar la qualificació de sòl destinat, potencialment utilitzable per captació energètica, perquè no podem permetre que hi hagi una competició per captar energia amb terrenys d'horta o amb boscos de ribera o amb terrenys de valor important. I aquí lliga també amb el potencial o el gran interès que té que el cartogràfic i el mapa de cobertes del sòl estiguin actualitzades i estiguin pensades per aquest tema. I com que tenim aquí el diputat Ferran Civit i estàvem parlant just d'aquest tema, doncs és una de les coses que, a part d'explicar-la, crec que com a ciutadans hem de demanar al nostre govern que faci servir les eines que té tan bones com l'Institut Cartogràfic o el consorci aquest, el CREAF, doncs perquè tinguin en el cap aquests temes de regulació i de governança del territori. Per cert, el concepte de governança és un altre que he d'agrair a l'amic Josep perquè ens l'ha explicat molt bé, és a dir, la interdependència entre actors i que entre tots puguem arribar a solucions factibles. L'altra conclusió és que jo us animaria a pressionar el nostre govern a que faci un projecte concret ja de tancar una central nuclear. Podríem dir que m'he oblidat a l'inici de la xerrada, que potser l'he fet una mica massa informal, de dir, jo parteixo de la hipòtesi de que una gran part de la població de Catalunya és antinuclear i està a favor de tancar les nuclears. Però, si més no, jo ho soc i segurament una gran majoria de la població ho és, està en aquesta posició, però no n'hi ha prou amb dir-ho, s'ha de començar a fer. I l'any 24 caduquen els primers 40 anys d'una de les tres que tenim, i el 25 l'altre i el 26 l'altre. Per tant, jo penso que hauríem d'empènyer a pressionar el nostre govern i el nostre Parlament perquè fes un projecte ja com hem de tancar una central nuclear amb una fulla de ruta ben clara, i que no és un treball d'aficionats, és un treball d'experts i que s'ha de contractar, segurament, però que es contractés amb una modalitat, diguéssim, de governança i democràtica. Quan es contracta amb una consultora molt bona un treball, se li pot demanar només aquell treball o se li pot demanar que serà examinat per un panell d'experts on es controlaran totes les dades, les hipòtesis de treball d'aquell projecte, les dades de diagnòstic, les dades de costos, les dades de possibilitats tècniques, etc., estiguin ben explicades. És a dir, no és un secret entre enginyers. Aquesta és una modalitat de contractació de treballs d'aquest estil que circula pel món democràtic europeu i que és importantíssim. És a dir, jo demanaria al govern de Catalunya que contractés un estudi d'aquest estil, però no simplement per presentar-li s'ha acabat, sinó que aquest estudi estigués subjecte a un panell de 10, 15 o 20 experts que li puguin fer totes les preguntes fins a l'últim detall de quina és la metodologia que ha emprat, quins són els càlculs que ha utilitzat, etc. Perquè aquest és realment és un exercici de governança en l'hora d'elaborar un projecte. L'última conclusió, que no és l'última, que és una de les obertes, és que
tancar les nuclears de Catalunya per tots els que ho desitgem no és cosa d'un grup, no és cosa d'un partit, és cosa d'un pacte nacional. I espero que dins del Pacte Nacional per la Transició Energètica hi hagi possibilitats, en el moment que s'escaigui, de debatre exactament això. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bon dia a tothom i gràcies per poder presentar-vos aquí un treball que vàrem fer encarregat per un govern de la Generalitat. A veure, el treball que vindrà a continuació tracta de com tancar les nuclears sense augmentar les emissions de CO2. Tenim 3 reactors nuclears en funcionament encara a Catalunya, 2 a Ascó i un a Vandellós, que acaben els permisos d'explotació, els 2 d'Ascó a l'octubre del 21, de l'any 21, i el de Vandellós al juliol del 20. La situació en les piscines de combustible és que després de la reorganització que es va fer fa uns anys, que ja estaven plenes, permeten encabir una mica més d'elements combustibles. Aquí podeu veure de les 1.264 elements combustibles que contenen, que poden contenir les piscines, ja n'hi ha 1.228 i 1.100 en el segon cas, i en l'ATI, en el magatzem de fora, de 1.024 ja n'hi ha 288, en el cas de Vandellós és aquesta la situació. És a dir, tenim unes nuclears que porten més anys funcionant dels que va ser previst el seu disseny. Quan jo estudiava enginyeria nuclear ens ensenyaven que el disseny era per 30 anys i actualment se les vol fer funcionar 40 i hi ha qui irresponsablement vol allargar-les a 60. El problema és possible tancar les nuclears a Catalunya? La resposta és sí, evidentment. Hi ha excés de potència instal·lada, però cremaríem gas amb cicles combinats. Aleshores, la pregunta seria si és possible o podem fer-ho sense augmentar les emissions? Aquesta és la pregunta que hauríem de respondre. Per respondre a aquestes preguntes, justament va ser el segon tripartit, el Departament de Vicepresidència, va llançar el repte de contractar un estudi que el va titular Repte de la transició del model de generació elèctrica a Catalunya, va ser el novembre del 2008, L'estudi va ser adjudicat a l'empresa Ecofis, jo en aquell moment hi treballava, el 23 de desembre del 2008. Es va lliurar l'any següent, a l'estiu, i aquí teniu el resum que el CATS va publicar. L'estudi sencer mai ha sigut publicat. Aquesta és la presentació que es va fer en el Consell del CATS el 8 d'agost del 2009. L'he refet una mica per adaptar-lo a la situació actual. En sumari, l'estudi tenia una primera part, que era una crítica al sistema elèctric que hi havia en aquell moment, estem parlant del 2008, però que no ha variat massa el 2016, doncs que era insostenible i ineficient. Contemplàvem 3 escenaris, que després veurem, i feia una sèrie de recomanacions. En quant a sostenibilitat, doncs valorava que per tenir un sistema elèctric sostenible s'havia de restablir l'estabilitat climàtica, és a dir, evitar l'increment d'emissions i reduir-les, evitar l'enverinament radioactiu dels sistemes naturals, cosa que mai se'n parla, però que les nuclears en funcionament normal estan autoritzades administrativament a abocar a l'aire i a l'aigua quantitats de radioactivitat. Si mireu els informes que actualment un cop l'any emet el CSN per al Congrés dels Diputats, que abans fa uns anys eren 2 informes anuals, ara només en fan un, deuen voler estalviar, doncs veureu allà les emissions reconegudes de cada nuclear. I els mitjans per crear un sistema elèctric, energètic i elèctric sostenible, doncs eren eficiència, renovables i suficiència, és a dir, abordar també el tema de la frugalitat energètica. Els escenaris que se'ls van oferir eren 3, aquí els teniu. Un primer escenari a mig termini que es centrava exclusivament en
generar, crear les condicions per generar l'electricitat que en aquell moment generaven els tres reactors en funcionament a Catalunya. És a dir, quan acabessin el període d'autorització de vida útil, poder haver invertit en generació per fer innecessària la nuclear. Els altres dos escenaris eren més llarg termini i no abordaven només el problema nuclear, sinó que abordaven el tema d'evitar les emissions de gasos d'efecte hivernacle. És a dir, arribar al 2045 amb l'escenari a llarg termini, l'escenari de sortida pausada, que en dèiem, amb un sistema elèctric absolutament lliure d'emissions de CO2, i l'altre un escenari de sortida ràpida, que era aconseguir el 2035 que el sistema elèctric estigués lliure d'emissions de CO2 a banda de ser lliure de nuclears. I jo em centraré en aquesta presentació estrictament en l'escenari a mig termini. Els altres els podeu descarregar a la pàgina web d'Energia Sostenible i està fins i tot una simulació horària d'un any concret de veure que es podria cobrir la demanda. Amb què es tractava la proposta de tancar les nuclears el 2020? Tractava bàsicament de dir, si generem aquesta quantitat d'electricitat nuclear amb els tres reactors, proposem generar-ne una meitat amb renovables i una meitat amb cogeneració. És a dir, havíem de crear les condicions per invertir en renovables i cogeneració per substituir l'equivalent d'electricitat que en aquell moment generaven les nuclears. I per què proposàvem cogeneració? Per una raó molt simple. A Catalunya una de les fonts d'emissió de CO2 és l'aigua calenta que fem servir tant a les llars, que l'escalfem cremant gas, com moltes indústries que cremen gas per tenir aigua calenta, a vapor. Aleshores, si utilitzem cogeneració, a part de produir electricitat, produïm aigua calenta i vapor. Per tant, podem substituir usos finals tèrmics, que actualment s'abasteixen cremant gas, amb cogeneració. I aquest era el truco per intentar crear l'escenari per poder reduir les emissions. Bàsicament fèiem això, dir, augmentem molt, això era la situació del 2007, veieu que l'electricitat una part era renovable, una part era cogeneració, un 50% era nuclear i un 24% era tèrmic. Doncs proposàvem arribar al 2020 augmentant molt la cogeneració i les renovables, fent inútil la nuclear i que les tèrmiques que encara funcionessin en aquell moment també se les equipés de cogeneració. És a dir, no fer cicles combinats abocant aigua calenta al mar com es fa actualment aquí a Barcelona. Tenim més de 1.000 megawatts instal·lats entre el Besòs i el port que aboquen uns 800 megawatts tèrmics al mar. És a dir, podríem fer unes saunes i tot allà per a mar, com a mínim. I aquest era el resultat de l'escenari, era dir, baixar el consum d'energia primària d'ús tèrmic a base d'utilitzar aigua calenta procedent de la cogeneració, amb la qual cosa podíem reduir les emissions fins a mig milió de tones de CO2, és a dir, un 5,39% fent aquesta substitució d'una barreja de renovables amb cogeneració. I les pautes d'increment a partir del 2008 que proposaven eren aquestes, incrementar un 10% anual la cogeneració i un 14% anual les renovables. Aquesta era la pauta que ens permetia arribar al 2020 poguent tancar les nuclears havent creat la base de generació per obtenir la mateixa electricitat que en aquell moment generaven les nuclears. I aquest era el cost, perquè també ens han dit que valoréssim el cost. És a dir, això ens costarà diners, evidentment. Quan ens costarà diners? Molt o poc? Aquí ho teniu. Doncs considerant que les renovables, uns 1.500 euros per quilowatt instal·lat o 500 euros quilowatt instal·lat per cogeneració, doncs la inversió que s'havia de fer per augmentar aquell 14% i aquell 10%, doncs en un cas eren 14.000 milions, gairebé 15.000 milions amb renovables i 1.700 milions amb cogeneració, amb 10 anys. Això volia dir doncs, que representava uns 17 euros persona més
amb renovables o 2 euros persona més. És a dir, per menys de 20 euros persona més, en 10 anys, podríem eliminar les nuclears i creant un parc de generació renovable i eficient amb el tema de la cogeneració. El que els hi proposàvem també era polítiques creatives per aquesta transició, entre elles, doncs, bàsicament amb la cogeneració, augmentar l'eficiència de totes les centrals tèrmiques amb combustibles fòssils a partir de que totes les tèrmiques incorporessin cogeneració, és a dir, evitar abocar en l'aire, en l'aigua o allà on sigui el calor que aboquen per l'eficiència que tenen els cicles combinats, que és d'un 55%, és a dir, de les 100 unitats de calor que en les dues, entre la caldera i la turbina generen, doncs només en transformen amb electricitat el 55%, la resta 45% s'aboquen, que és una barbaritat en ple crisi climàtica que continuem cremant combustibles fòssils amb eficiències d'aquesta mena. És a dir, obligar a totes les de cicle combinat a l'aprofitament de l'energia tèrmica i no autoritzar tèrmiques sense que estiguin dotades de cogeneració. I donar prioritat a la cogeneració. Quan parlo de cogeneració no em refereixo només a cogeneració a gran escala, sinó també a microescala. Illes de l'Eixample, per exemple, podrien tenir sistemes de cogeneració, cremant gas, produint electricitat i subministrant-se aigua calenta. Crear un règim d'afavoriment a les energies renovables, també els hi proposaven en aquell moment, que ja començaven a aparèixer els núvols en l'horitzó en l'últim govern Zapatero i el que ha vingut després, d'atac furibund a les renovables, i els hi proposava una sèrie de mesures per afavorir que les renovables fossin sempre la primera opció a l'hora de decidir. I el que els hi recomanàvem era la necessitat urgent d'actuar. Urgent d'actuar vol dir actuar des del mateix moment que es va fer públic l'informe, que va ser mitjans del 2009. Estem al 2016, finalment tenim un pacte nacional, però encara lo más verde está a la higuera, que diuen. És a dir, si volem ser una societat moderna, des del punt de mira energètic, s'ha d'obrir de bat a bat la porta al nou paradigma d'eficiència, energia distribuïda i energies renovables, i s'ha de fer a partir d'ara mateix, perquè qualsevol retard ens costarà i ens costarà molt a nosaltres i als que vindran darrere nostre. Aquest estudi simplement demostrava que es podia fer aquest canvi d'una manera realista i econòmica. Vol dir que prescindir de les nuclears és possible, fins i tot reduint les emissions de CO2. I proposàvem substituir aquest marmotreto que van construir per evitar que el sistema de refrigeració original que havia dissenyat doncs augmentés la temperatura per sobre de les autoritzacions del riu Ebre, van construir aquesta macrotorre de refrigeració, doncs proposàvem dinamitar-la i construir un aerogenerador. Moltes gràcies. I aquí els autors de l'informe. Ara se'm sent millor. Bueno, hem parlat de les conseqüències que té les nuclears en el medi ambient, en tothom, des del punt de vista social. Jo em centraré des d'un punt de vista tecnològic, però tots els arguments que han fet servir em van molt bé, perquè què podem fer per evitar doncs, que es desplegui un model contaminant o un model nuclear? Doncs ser eficients i l'energia que es faci servir sigui renovable. Bueno, doncs el sistema que hi presentaré, que es diu TC2B, el que fa, bàsicament, té un objectiu que és aprofitar al màxim aquestes energies renovables. Primer deixeu-me presentar, jo em dic Aniol Esquerra, treballo a Ecoserveis, i no em vull allargar, però senzillament sí que crec que és interessant que sapigueu que treballem amb diversos projectes finançats per la Unió Europea, que són els H2020, que estan finançats doncs, per on hi ha ara mateix diners i et paguen a temps i aquestes coses, que són molt guais. Un d'ells és el TC2B, que explicaré avui, i no em vull allargar, l'altre és el Premium Light Pro,
Bueno, ja heu vist que hem deixat alguns materials a fora i doncs, ja podeu consultar més o menys què és cada cosa. El Premium Light Pro per això és un projecte que va apuntant el que és el desplegament correcte de la tecnologia LED, tant al sector serveis, professional i públic, i el Smart App és temes de pobresa energètica, que nosaltres ens dediquem molt per ajudar la gent a gestionar l'energia a través dels comptadors intel·ligents, que acabarà l'any que ve i que hem tingut uns resultats molt xulos. Estem fent una prova pilot amb 60 cases totalment monitoritzades i els resultats són més que interessants. I l'Energy Invest, doncs aquí també és un nínxol que és bastant interessant, que és el tema de com finançar tot això. És a dir, com finançar l'eficiència energètica, com finançar l'energia renovable, i creieu-me, jo pensava, perquè havia fet 4 Excels, pensava que en sabia aquestes coses, però hi ha unes eines financeres que desconec totalment i que són molt, molt interessants, des del crowdfunding fins a coses que ni sé explicar ni pronunciar. O sigui, ho trobo bastant interessant. Bueno, centrant-nos amb el tema, el que us deia, aquest projecte que es diu TC2B és en realitat un projecte tecnològic. Aquí han comentat doncs, tot el que és la part social, la part que afecta la societat, la participació ciutadana. Nosaltres des de Cots Serveis també defensem això a mort, però avui també doncs, expliquem la part tecnològica. I a més ens interessa perquè és una part innovadora. Europa està apostant molt per aquest tema, és pioner i doncs, creiem que és molt interessant que descobriu una mica què és el que es pot arribar a fer, no? I sobretot com combinar-ho amb les renovables. Quins objectius té? Doncs això que hem dit, aprofitar al màxim el que és l'aportació de les renovables, sobretot aquí centrant-nos en els usos tèrmics d'una residència, d'un edifici. D'acord? Es gasta molta energia climatitzant edificis, sí? Doncs intentem aprofitar al màxim quan, com fer-ho i com es faria. Doncs sobretot hi ha un problema que és quan tu, per exemple, estàs a casa i hi ha molt de sol, doncs no estàs a casa per dutxar-te o per encendre la calefacció. I aleshores aquest sol que t'està irradiant les teves plaques solars doncs es desaprofita. Més o menys aquí ja veieu per on poden anar els trets. És un producte, per tant, el que es vol intentar fer és que quan tu el compris puguis amortitzar el que t'has gastat doncs en 9 anys, que sigui una cosa que sigui decent, que no sigui senzillament utòpic. I després doncs, que hi hagi una reducció del consum energètic entre un 20 i un 30% a dins de la llar. Jo crec que hem fet un supervídeo, no sé si es podrà passar, però ho explica molt bé, són 2 minuts i mig, i aleshores després de veure el vídeo jo aniré desenvolupant més cada apartat. No sé si me'l podries posar. Life is energy. We need sustainable options. Test to be corrects the mismatch that occurs between the supply and demand of energy in residential buildings. It uses renewable energies and promotes an advanced thermal energy storage. One innovation is the use of enhanced phase change materials. In sunny winter conditions, tests to be heating and domestic hot water are provided using an optimized hot thermal storage tank. At night or in cloudy days, Test2B solution uses geothermal energy through heat pumps. The geothermal boreholes are also filled with phase change materials. In summer, Test2B solution provides hot water from solar energy storage in the hot tank. Cooling is provided from geothermal energy in the cold tank. Test2B is a smart solution and is controlled by a self-learning intelligence system. The technology will be tested in Austria, Cyprus, and Spain, representing 3 different climate conditions. We believe in the potential of Test2B solution all over Europe and beyond. Test2B presents several innovative technological solutions. Test2B project is funded under European Union's Horizon 2020 Research and Innovation Program. Bueno, doncs han sortit moltes lletres i acrònims i raros, per això continuo la presentació, bàsicament, si no ja estaria fet, però bueno, és dels pocs vídeos que a mi m'agrada molt que haguem fet amb projectes europeus, crec que està molt ben fet. Llavors, el primer és saber què és un PCM. No em vull centrar molt tècnicament, ho és una mica, perquè crec que és molt interessant el que explicarem, la veritat.
Pues, què és un PCM? És un material de canvi de fase, i quan ho dius així, molt guai, perquè sembles molt intel·ligent i tal, però en realitat molts dels líquids són PCMs, perquè bàsicament un PCM vol dir una cosa que canvia d'estat, que passa de líquid a sòlid, a gas o el que li toqui. Vale, molt bé, fins aquí podríem dir, escolta, l'aigua ho és? Sí, efectivament, l'aigua és un PCM, es congela a 0 graus i per tant doncs, passa d'un estat a un altre, és un PCM. Quina és la utilització que se'n pot fer? Doncs escolta, quan tu vols emmagatzemar energia tèrmica per després fer-la servir en un altre moment, que és el que intentarem fer, pots fer-ho de diverses maneres. Aleshores, no vull entrar en detalls, però una d'elles és agafar un dipòsit d'aigua i escalfar-lo, que és el que estem fent ara. Tens el teu termoelèctric a casa, l'escalfes a 70 graus o els graus que et faci falta i després el barreges amb aigua freda per arribar als 40 o als 38 i doncs, bueno, ja has emmagatzemat l'energia allà. Amb més temperatura, més energia tens en el teu termo. Bueno, perfecte. Això és el que se'n diu, doncs, els sistemes que se'n diuen que fan servir el calor sensible, que és aquest que no hi ha canvi d'estat. Però hi ha uns altres que no es coneixen tants que fan servir el que se'n diu calor latent, i és aquí quan hi ha un canvi d'estat. Per què és interessant fer servir aquest mètode? Bueno, bàsicament perquè, tampoc em vull centrar molt, però hi ha molta energia que es fa servir quan canvis d'estat. És a dir, allò d'agafar els àtoms i ficar-los en ordre perquè cristal·litzi l'aigua, doncs costa, i aleshores necessites molta energia. Això que sembla dolent, doncs és una cosa bona, perquè quan tu agafes l'aigua i la congeles a zero, doncs si, per exemple, tens un got d'aigua i el vols fer fred, doncs et fiques, no?, gel a dins i escolta, allò està fresquet. Per què? Doncs perquè has posat molta energia, perquè aquest gel quan es fon està donant molta fredor, per així dir-ho, al que és a la beguda. Bàsicament el que farem servir és això, utilitzar aquest calor latent per escalfar, bueno, emmagatzemar energia tèrmica tant en fred com en calor. L'aigua és un de PCMs, però no ens interessa molt perquè es congela a 0 graus. Però imagineu-vos que hi haguessin coses que es congelessin a 40, altres que es congelessin a menys 10, altres que a 30, altres a 80. Doncs, ostres, això et permet fer moltes coses, perquè la climatització, quan la vols fer a baixa temperatura i que sigui eficient, doncs fa servir novament 40 graus, 35, el terra radiant, per exemple, les bombes de calor funcionen amb aquestes temperatures. Doncs si tu pots trobar materials que canvien en aquest rang de temperatures, doncs pots aprofitar aquest gran calor latent que deixen anar per emmagatzemar l'energia just en aquell moment. I és el que intentarem. Per exemple, doncs, tot el que són aquests clorits, fluorits o el que sigui, doncs es fan servir també en plantes de solars tèrmiques d'alta temperatura, que els fonen, els deixen emmagatzemats i a més a Sevilla n'hi ha una que de nit pot generar energia. Això seria el que seria la gestió de les energies renovables, que aquí ens agrada molt, no? Bueno, ens etiqueten d'energies no gestionables. Doncs no és veritat, hi ha energia solar que és gestionable, tu pots emmagatzemar l'energia amb sals foses, que se'n diuen, i fer-la servir durant la nit, no hi ha problema, hi ha eficiències. Nosaltres, però, quan volem fer climatització a baixa temperatura, ens anirem cap a aquesta banda d'aquí, a parafines i sals hidratades. No és igual, senzillament perquè ho sapigueu, culturilla. Quina és la gràcia de fer servir aquests sistemes? Doncs, si això ho haguéssim de fer amb un tanc d'aigua com el termo, que hem dit abans, doncs, perquè es fa una idea, això seria el tanc que hi contindria els materials de canvi de fase. Si féssim l'equivalent a la mateixa temperatura amb un tanc d'aigua, hauríem de fer servir quasi bé 60 vegades més de volum. O sigui, estem parlant de que és una solució compacta, que t'hi cap a casa, vaja, això no ho pots ficar a casa, el tanc aquest d'aquí. En canvi, aquest d'aquí, doncs, si tens una sala de màquines, t'hi cap perfectament. Després veurem més o menys una comparació. O amb el mateix volum hauríem d'escalfar l'aigua a alta temperatura, a 93 graus, per exemple, i aquí tindríem moltes pèrdues, d'acord? Perquè les pèrdues són directament proporcionals al salt tèrmic. I a més, no seria una temperatura constant. Quan fas el canvi d'estat, normalment, bueno, normalment no sempre, és a temperatura constant. I això és molt bo, perquè d'aquesta manera pots controlar molt millor a quina temperatura estàs enviant les coses. Nosaltres, aquí estem encarregats. En el vídeo no sé si heu vist que hi ha una prova pilot que es fa a Espanya. Bueno, és aquí a Catalunya i és en un poble que serà Calonge de Segarra, que és, doncs, està aquí, bastant a prop d'un molí que farem també pujar. Està bé això, tindrem bastant juntet.
I doncs és una casa que és una antiga casa del mestre, un dels requisits és que fos una casa pública i aleshores doncs, tots els diners aniran a mans públiques després, per així dir-ho. Era una antiga casa del mestre, que era una casa de colònies, que ara és un lloguer social i anirà a viure una família doncs, en un lloguer bastant petitonet. Per no allargar-me, senzillament canviarem tota la instal·lació, ficarem com una espècie de sistema de ventilació amb conductes, tot perquè sigui optimitzat i sobretot molt important, si és nova de fer una instal·lació a nova casa, que sigui segmentat, és a dir, que no sigui allò centralitzat, sinó que puguis posar la calefacció a l'habitació, el mama menjador i de més. I canviarem també el que és el termoelèctric i el gas, el gas ja no el necessitarem, tot serà elèctric. Bé, per no allargar-me en aquest sentit, ara el que us explicaré és no el cas de Calonge, perquè començarem a l'octubre d'aquest any a fer les instal·lacions, farem una geotèrmia i farem plaques solars tèrmiques. Per cert, si algú doncs, vol provar coses i treballar en un institut o el que sigui i es vol apuntar al carro de provar coses aquí, que vingui a parlar després amb mi, perquè podem tenir sinergies. Us explico el cas pràctic del pilot que tenim a Àustria, d'acord? Perquè està una mica més avançat. Què hem fet? Doncs hem agafat una casa del conserge d'una escola, d'acord? I li farem també el mateix sistema. En aquest sistema el que farem doncs, serà també posar terra radiant, sistemes de climatització de baixa temperatura i el primer que vam fer va ser saber quines necessitats tèrmiques tindria. Vam fer una simulació amb un programa que és bastant caret, però bueno, i vam dir, vinga, va, anem a veure què necessitem per donar energia. Tot això us explico perquè veieu que estem suficientment avançats com per assegurar que aquesta tecnologia té un cert potencial, no és perquè us vulgui explicar la història de la meva vida, té un objectiu. Llavors, vam veure que tenia doncs, aquestes necessitats tèrmiques, d'acord? Quan fas un estudi d'aquest estil doncs, et trobes doncs, que per dimensionar doncs, la teva bomba de calor i de més, doncs, necessites que 17 kW a l'hivern com a punta i 6,5 de refrigeració a l'estiu. Es nota que estan a Àustria, si estigués a Andalucía, jo us asseguro que la refrigeració el necessitaríem més. I tant, i tant. Bé, després vam decidir quin material de canvi de fase s'havia de fer servir. Doncs, ara nosaltres no ho hem fet, ho hem fet d'una empresa anglesa que es diu PCM Products i vam decidir doncs, fer servir aquest d'aquí i optimitzant coses, intercanviadors de calor i coses, i tot optimitzat, molt xulo. Per això li vam posar Smart Energy Storage, ara és la paraula de moda. Doncs vam decidir de ficar un tipus de parafina, que el que té és el que se'n diu una capacitat calorífica latent, aquest intercanvi que farem quan canvi d'estat, doncs bastant elevat i que a més es fon a 42, 45, 39 graus, cosa que ens va molt bé i vam començar a testejar-ho. Perquè veieu més o menys què passa dins de l'intercanviador de plaques, aquí hi ha un vídeo darrere de 30 segons on es veu un cicle de fusió i de solidificació. Si li dones un moment al clic, és un segon. Això és la parafina i aquí passen ara tubs amb aigua calenta. És com si estiguéssim carregant el sistema amb escalfor. I després, quan necessitem aquest escalfor, passaríem l'aigua freda que vindria del ventilador o a l'split de casa i tornaria a agafar l'energia del que hi ha dins del tanc tèrmic. Això, com que és amb calor latent, és compacte, és eficient i va molt bé. Es va veure que nosaltres aquest tanc havia de proveir aquest tipus de potència tèrmica i aquesta quantitat d'energia per cada dia, 55 kWh no està gens malament, o sigui, és bastant. I vam dir, fem uns estudis preliminars, a veure si això es pot fer. Doncs escolta, vam veure que amb aquest volum, un metre per mig, un metre per 60 per 60, podíem encadir 16 kWh. Per tant, més que o sigui, està molt bé. Per què? Perquè amb tres tancs ja en tenim prou. I després, a més, sabent més o menys els tubs que passen per dins i de més, podem veure que tenim una capacitat de dispersió de 1,44 kW. És igual, que tenim suficient, no em vull enrotllar. La qüestió és que amb tres ja podem donar suficient energia tèrmica a l'edifici. Perquè us feu una idea, això vol dir que en una casa de l'estil de Calonge d'Àustria, amb una espècie d'armari de l'IKEA,
Perquè, clar, és que mola, la comunicació, és a dir, així ja ho tens clar. Dius, estic cap un armari? Sí, doncs llavors estic cap al sistema aquest. Fiques aquest armari i ja tens per 4 dipòsits, per tant ja tens per 64 kWh d'energia tèrmica. És bon el preu. És bon el preu. Això ho sabrem l'any que ve, perquè encara no sabem el preu. Nosaltres, el preu del pilot és caret, però pensa que l'objectiu és un període de retorn de 9 anys, com a molt. Per tant, és una cosa que s'ha de poder recuperar en 8-9 anys. I els assistents del Congrés tindran descomptes pel producte. Llavors, clar, què es pot fer amb tot això? Doncs es poden fer moltes coses. Primera, perquè, clar, quan parlem d'emmagatzematge, sobretot amb l'electricitat, que no es pot emmagatzemar, perdem de pèrdues, perdem de malbaratar l'energia. L'impacte ambiental que té una bateria és molt gran, també. Si el fiquéssim dins el balanç de CO2, tal com hem fet abans amb l'anàlisi del que és la nuclear, doncs la pròpia construcció i de més també. Aquí la gràcia és que pots emmagatzemar molta energia en un espai compacte, com una bateria. A més, estratègies en tens mil. Aquí tenim una bomba de calor geotèrmia, tenim solar, doncs clar, el més fàcil. Quan fa sol i no estem a casa, ho fiques en el sistema. I això és una cosa que no llences. Si no, què faries? Doncs molt probablement moltes de les instal·lacions que hi ha ara tenen un ventilador, un dissipador. Quan hi ha molt de sol, veus un ventilador que dissipa calor. Dius, ostres tu, tot aquest tinglau per després escalfar l'aire? No, doncs aquí ho fiquem en el sistema. També és veritat, com tenim una geotèrmia, fins i tot la sobrant la podríem ficar a dins del pou per després recuperar-la per l'hivern. O sigui, hi ha molta estratègia. Fins i tot a nivell elèctric, és a dir, nosaltres tenim una bomba de calor, un aire condicionat, en aquest cas és geotèrmia, però pot ser un aire normal i corrent. Escolta, si és de nit, fa vent i sobra energia, doncs nosaltres podem agafar aquesta energia elèctrica, que a més la pagarem més barata, perquè és més barata, amb una tarifa de discriminació horària, i l'emmagatzarem, la fredor també, perquè també hi ha parafines a 10 graus, la fiquem en el nostre tanc. I després l'aprofitem quan la tarifa sigui més cara. Aleshores ens estalviem molts diners també. Per què? Perquè estem comprant l'energia quan és barata i la fem servir quan és més cara. I això es pot... La gràcia que té a més és que és modular, és a dir, aquí tens un tanc de 300 litres, doncs es pot anar acumulant. Aleshores, les estratègies d'estalvi de CO2, no? Perquè clar, les emissions de CO2 a la nit són diferents que les dels pics que hi ha. També a nivell de càrrega d'elèctric et permet compensar. Seria una gestió de la demanda. En comptes de fer una gestió de la producció d'energia, estaríem fent una gestió de demanda i a més automàtica, cosa també està molt bé. I se m'ha encallat això, penso, si pots passar a la següent ara. I això, doncs el que us comentava, tots aquests tipus d'estratègies que es poden fer servir, si a més fa servir geotèrmia, a dins dels pous també hi fiquem aquests materials, pots evitar haver de fer el pou més profund i aleshores estalviar-te diners en la inversió, el que és la despesa del cost d'inversió. I això és molt important en geotèrmia perquè encara és una mica l'enemic, el tema dels costos d'inversió. I bé, aquí acabo. Espero que no us hagi avorrit molt, espero que us hagi interessat. Teniu les meves dades en tots els fulletons que heu agafat i de més. Si us interessa, encantat de contestar-vos preguntes i de més. Moltes gràcies. Bé, tant parlar d'estalvi d'energia, veig que els ponents doncs, volen estalviar energia i fer que marxem a més d'hora d'aquesta sala. No? És un fet una mica insòlid, vull dir, us agraeixo la precisió que heu tingut. Em sembla que ha sigut interessant aquesta visió des de posicions més conceptuals a veure coses, diguem, molt més pràctiques. L'última, absolutament, passant per un entremig a una anàlisi molt detallat de les possibilitats de suplir la nuclear de forma realista a Catalunya. Per tant, em sembla que això són indicis que aquesta transició energètica que s'està començant a adoptar doncs, té uns peus molt sòlids d'estudis que fa molt temps ja que s'han fet i altres que s'estan fent i de moltes alternatives. Ho hem vist abans amb biomassa, ho estem veient ara amb calor, que era una part difícil d'emmagatzemar calor i fred d'una forma versàtil. Diguem, per tant,
diguem, totes les excuses, entre cometes, que es podien donar a una base tecnològica alternativa de renovables, doncs s'estan cobrint actualment, no? Bé, com que tenim un cert temps, que abans us vull dir una cosa que no havia recordat, totes les presentacions de PowerPoint estaran disponibles en el web del Congrés i també els àudios que s'està registrant, no? Per tant, tot això estarà totalment disponible lliurement, si no demà passat, doncs al cap de molt, molt pocs dies, no? Bé, com que tenim temps, podeu fer preguntes, comentaris. Potser millor que passeu per aquí, no? Que... No, el Pep Puig, que ha estat com sempre molt interessant, però has parlat només per substituir les nuclears d'eficiència i renovables. Jo crec que aquí caldria afegir, pels contraris de tot això, l'estalvi. És a dir, quin potencial d'estalvi hi ha a Catalunya? Doncs com que encara no ens hi hem posat, deu haver l'estàndard que hi ha a tot el món, que deu ser de l'ordre d'un 25-30%, no? És a dir, estalviar un 30% de l'energia elèctrica que consumim avui dia a Catalunya vol dir que aquesta nit una i mitja ja la podríem tancar. Em sembla que més o menys són els càlculs que vaig fer una vegada. Per tant, vull dir que encara és més factible sense generar augment de CO2. Bueno, una cosa que m'he descuidat de dir és que un dels objectius d'aquest estudi era també honorar el 2020. O sigui, ja es contemplava que en la projecció business as usual el 2020 reduiríem un 20% l'energia final. Ja es contempla en l'estudi. Una altra pregunta? Comentari? Hi ha gana? Sí. Jo tinc una pregunta de l'última presentació, que ha estat molt interessant. Volia saber d'aquests materials, dels PCM que feu servir a aquestes temperatures, si heu fet un estudi, si això s'arriba a implantar de forma massiva, si heu fet un estudi de reserves d'aquests materials o dels materials que es necessiten per fer aquests PCMs, si podria haver algun tipus de problema de subministre en un futur. Gràcies. Doncs és una pregunta que crec que és molt adequada, la veritat, perquè sempre que s'implementa una nova tecnologia, a mi m'agrada pensar que de cop i volta s'implementa a gran escala, per veure si realment això es pot implementar correctament o no. I suposo que la pregunta ve paral·lela, per exemple, amb el liti, no?, i les bateries de cotxe i de més. No sóc un expert en PCMs, però ara mateix el que s'estan fent servir són parafines i sals hidratades, que són components que són bastant comuns i no són l'únic, o sigui, he vist la fàbrica i... Mira, m'acaben de donar encara més arguments. Les parafines són subproductes o residus d'altres processos, per tant, ja, mira, millor encara. No hem fet un estudi en aquest estil, però seria interessant fer-ho. De moment, pel que jo tinc entès, són productes que són, és com el silici o, saps, una cosa així. És interessant aquesta pregunta perquè just a la pausa doncs estava parlant amb la Núria Salan, la presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia, que és experta en materials. És la seva especialitat. No? Dic, no et preocupis, que la qüestió de materials que serà essencial en tot aquest procés de canvi. No? Per tant, ja...
és una pregunta orientada, sí, per, i potser en general, hi ha estudis concrets, o sigui, evidentment hi ha el punt de partença de tancar les centrals nuclears. Hi ha estudis tant d'anàlisis de risc com d'eficiència, diguem-ne, residual, o com sigui, d'estudis de la permanència dels últims anys de funcionament, no?, de les nuclears, parlo en termes d'anàlisis de riscos, productivitat i totes aquestes coses, i sobretot com la aparentment eficiència econòmica d'aquests processos en la vida final d'una nuclear poguessin revertir en les despeses, els costos de desmuntament després d'una nuclear, no?, i de reducció dels riscos. Jo no en conec, d'estudis d'aquesta mena, no en conec. Aquí el panorama nuclear que tenim és que hi ha un plan nacional de residus que gestiona Enresa, una empresa pública, vol dir que durant tot aquest temps de funcionament les centrals nuclears hauran generat uns determinats beneficis als propietaris, però a l'hora d'abordar tota la part de gestió de residus i desmantellament ho passen a la societat i les empreses no hi tenen res a veure. La situació és aquesta, així de kafkiana. Ja no diem de democràcia, i la democràcia brilla per la seva absència amb tot el tinglado nuclear. Mira el mateix procés ara del Consejo de Seguridad Nuclear, que acaba de donar llum verda que es pugui allargar la vida de Garoña, una central bessona de les de Fukushima. Clar, vull dir, s'ha fet algun estudi de riscos que representa mantenir en funcionament una central nuclear de la primera generació després d'haver passat tots aquests accidents? Mira, els alemans ho van decidir ràpidament. Van dir, és un risc que jo considerava acceptable, va dir la Merkel, diu, però que ha deixat de ser acceptable, per tant les tanco totes ipso flauta. Aquí el Consejo, desobeint, no fent cas de les recomanacions dels mateixos tècnics del Consejo, els cinc polítics, els cinc consellers, decideixen donar llum verda, quan se sap que hi havia informes tècnics que no ho recomanaven. Hi ha un exemple d'això, que és els stress test que es van fer després de Fukushima. Vol dir que havien d'analitzar totes les centrals, aviam si què s'havia de fer per tenir un nivell més alt de seguretat. Les de l'estat espanyol, que jo sàpiga, no s'han fet públics. S'han comentat algunes cosetes, però no s'han fet públics de què és el que s'ha de fer i quant costaria això. I aquest... Sí. Aviam, depèn de qui faci les lleis. Evidentment, no? Va, allí hi ha una altra paraula de... Ja? Ara. Bé, ja que ha sortit aquesta pregunta, jo vaig estar 13 anys en comitès de normalització sobre seguretat a la Comissió Europea, en el meu cas màquines, però és global, el tema de la seguretat. Hi ha un principi de seguretat intrínseca que es diu que quan hi ha un risc, l'accident es produeix tard o d'hora. I s'avalua de la següent manera. Per la probabilitat que es produeixi i per la gravetat. I és el producte de la probabilitat per la gravetat el que fa, ajuda a prendre la decisió de si val la pena seguir amb el risc o no. I el cas d'una nuclear, doncs mireu quantes n'hi ha, 560, hi ha hagut 2-3 accidents, és un 1%, un 1 per 200, bueno, és petit, però i la gravetat? I la gravetat de l'accident? Si perdéssim una nuclear, si tinguéssim la desgràcia de tenir una nuclear, fent els números de Fukushima, que és un radi de 40 quilòmetres que es perda per vida, perdríem 450.000 hectàrees a Catalunya. Vol dir 10 vegades més
la superfície necessària per passar tot Catalunya a renovables, doblant la potència. Aleshores, val la pena seguir corrent aquest risc? A mi m'agrada donar explicacions molt senzilles, i aquesta ho és. Podríem entrar amb el que volguéssim, però el producte, fem el producte de la gravetat per la probabilitat. I ens doni el número que ens doni, de cap manera el podem seguir assumint. Aquesta és la meva manera de veure-ho. Ja que treus aquest tema, que convé recordar també, és una mica diferent, eh? Que un reactor nuclear té un radi de cobertura de seguretat de 30 quilòmetres. Això vol dir que és el 10% de la superfície de Catalunya. Llavors, clar, si anéssim sumant centrals separades, seria el 10%, el 10%, i amb 10 cobriríem tot Catalunya. Si em poses dos reactors junts, doncs redueixes això. Si em poses un a la platja, doncs agafes la meitat, no? És a dir, però una mica que aquest factor, que un reactor té un radi de 30 quilòmetres, això vol dir el 10% de Catalunya, diguem, no crec que l'haguem vist publicat enlloc, no? I en canvi, quan parlem dels parcs eòlics, que ocupa molt territori i tot això, ho sentim publicat no sé quantes vegades, no? Bueno, en fi, ja que has parlat del tema del territori, per això se m'ha semblat oportú comentar aquesta dada. Sí, si puc afegir una cosa sobre això, perquè la decisió d'un radi d'evacuació, bueno, és una decisió política, no és una decisió... Si hi ha una ciutat massa a prop, bueno, es redueix el radi i ja està, i tota la gent està content, no? Així que, bueno, sempre hi ha que recordar això. I, a més, també depèn del vent. Així que si el vent està en una direcció, mala sort, i si està en la bona direcció, bueno, sort per a tothom. Sí, ara que has comentat tot el tema del cost dels nuclears, una cosa que no es computa és el fet aquest que els residus nuclears els haurem de pagar, i convé comentar bé el Pep, a la societat durant 100.000 anys. Clar, això ningú computa amb el cost de l'electricitat. I crec que això, quan diuen no, és que és molt competitiva, que no sé què, totes aquestes historietes tan boniques que ens expliquen, tot això ho haurien de computar. I clar, si anem en un entorn en el qual la fiscalitat per impacte serà el model que tindrem ara, no? Per exemple, per la generació de CO2, aquesta externalitat es gravarà. Doncs clar, aquests residus també s'haurien de gravar i al final el que passarà és que ens donen un regal enverinat durant 100.000 anys i el fet de deixar-ho en un magatzem es pensen que no hi ha gestió i hauràs de gestionar això durant 100.000 anys. Clar, si comencéssim a sumar això, em sembla que el cost d'energia nuclear es multiplicaria per 10, per 20 o per 30. Sí, de fet, si tenim electricitat nuclear avui és perquè hi havia un contracte entre empreses i el govern, i el govern va oferir la possibilitat de no delimitar la responsabilitat en cas d'accident i la propietat dels residus que es queda de l'Estat. I això ha sigut l'única possibilitat per tindre electricitat, perquè no és viable de ni una manera si calculem, si internalitzem tots els costs. Sí, un comentari. A mi em fa l'efecte que la majoria en aquesta sala tenim molts arguments en contra de les nuclears. Està bé. El que passa que hauríem de mirar les sortides, com ens ha explicat en Pep Puig, i sobretot pensar que el canvi de model implicarà una ocupació de territori. I aquesta ocupació de territori és el que hem de saber gestionar amb una bona governança. Jo penso que en termes de Catalunya, el problema més important que tenim de governança és aquesta governança territorial, de com es decideix quins sòls i com es prioritzen els sòls que s'han d'ocupar per ja sigui eòlica, ja sigui fotovoltaica, ja sigui captació termosolar, etc. Aquest és un dels problemes que el tenim encallat a Catalunya, en la meva manera de veure. Per tant, jo diria que preocupem-nos de... Està bé que critiquem, tenim arguments per criticar, difícilment trobaríem a la sala algú que fos defensor de les nuclears, però penso que ens hem
de motivar, i ha de ser un dels treballs de la del Pacte Nacional per la Transició Energètica, de veure com gestionem aquesta governança del territori en concret, a part de molts altres temes. Esther, el tema del Pacte Nacional o les bases, jo m'agradaria saber com valoreu el que es diu en concret en un dels 7 eixos, no recordo quin és, que diu que s'haurà de veure que en aquest procés de la transició fins al 2050, a mi em sembla molt llarg i molt llunyà, quin haurà de ser el paper de l'energia nuclear en aquest procés. Jo interpreto tal com està redactat, o almenys és la presentació que va fer el conseller, el document aquest reduït. Si això interpreteu, que es dona per sentat que es prorroga la vida útil. És la meva pregunta, després de llegir-ho, vull dir, no hi entenc per què fa aquesta precisió. És que amb la situació nuclear es dona, com amb altres sectors de l'energia, una paradoxa quan ho mirem des d'aquí a Catalunya. I és, el govern de la Generalitat pot tancar les nuclears, sí o no? Bueno, sí, però no hi som encara. Jo espero que el dia que hi siguem es prengui aquesta decisió, perquè la societat ho demanarà. I si tenim una situació més plenament democràtica que no l'existent a l'estat espanyol, fins i tot es podrà forçar referèndums per prendre les decisions, cosa que actualment no ens passa el que passa. Jo espero que siguem capaços des de la societat de crear les condicions perquè les tanquem el més ràpidament possible abans no ens donin un ensurt. Perquè cada dia que passa augmenta la probabilitat de tenir un ensurt. Per una simple raó tècnica que es fan d'elles. Simplement això. Jo penso que també ens hem descuidat de saber, de mirar el sistema elèctric. Un sistema amb un 50% de nuclears no permet que entrin més renovables. Per tant, fins i tot el fòrum nuclear diu que l'òptim per ells, que són pronuclears totalment, és un 30, com a molt. Per tant, ja deixant estar qualsevol altra visió, si volem començar a caminar cap a un canvi de model, la nuclear que va a pinyó fixa no és barrejable amb les renovables. Per tant, qualsevol pas ha de començar per començar a pagar nuclears. No només això, sinó que jo crec que les nuclears són un obstacle a la penetració de les renovables per la seva rigidesa en el funcionament. Opció de renovables variables, això s'ha demostrat amb fets a Alemanya. A Alemanya, una de les raons per les quals retiren el parc aquest i hauran de retirar posteriorment les de carbó és perquè les grans penetracions de renovables són incompatibles amb un sistema elèctric basat en generació de base. Sí, a mi m'agradaria posar l'accent sobre el tema social, no? Potser nosaltres a la sala sí que tenim clar el tema nuclear, però a fora, perquè no se'n parla com als anys 70 i protestes i no forma part, no? Del debat. Llavors, què falla? Què falla socialment perquè no sortim, no? Dissabte hi haurà de refugiats i tampoc sortirà la gent, no? Però en el tema nuclear, per què no sortim? No? Si és un risc amb una probabilitat molt baixa però d'una transcendència brutalíssima, perquè no hi ha tota la gent al darrere, no? Què provocaria el canvi polític? No el tècnic, el polític, no? Llavors també jo crec que hem de buscar alguna raó social. Què passa? Perquè sí. Als anys 70 la gent s'encadenava, no? Ja posava els trens de residus nuclears. Què està passant? Perquè la gent que teòricament estem més informats fora dels mitjans oficials, bueno, estan allà i continuen, no? I no hi ha debat. En el fons no hi ha debat. Hi ha debat en un fòrum com aquest, o hi ha un debat molt tècnic, o
però socialment, i aquesta és la pregunta, creieu que realment és un tema que estigui a debat, el tema de les nuclears, mundialment? No, jo particularment penso que això que dius tens raó, és cert, i justament una de les coses que he fet és donar un argument de desmuntar la fal·làcia de que les nuclears no generen CO2, és a dir, per generar cost social i per coneixement social en contra de les nuclears. Però de totes maneres em fa l'efecte que el problema no passa per manifestacions o per encadenar-se. Ara estem en una situació que el problema passa en organitzar-nos i fem coses en positiu. És a dir, estar-hi en contra me fa l'efecte que una gran majoria de la societat, si eres, per exemple, es fes un referèndum si es volen nuclears o no, crec que estaria guanyat de forma bastant avassalladora, malgrat fessin molta propaganda de que són tan bones. Bé? Però aquest no està en el problema de protestar o d'anar a la contra, el problema és de construir un futur factible i de posar peça sobre peça, que és molt més difícil construir i organitzar-se que no pas simplement anar cridant que això no està bé. Sí, només volia afegir un punt, és que al final la percepció del risc també va també amb la percepció del benefici, i el benefici és la disponibilitat d'electricitat. Però el problema és que si enxufem l'electricitat aquí, no veiem que una part, una part significativa ve del nuclear. I perquè és molt llunyà, les plantes són molt llunyà dels punts de consum, i al final planteja un problema que és la ignorància de la realitat de com es fa. I a més això és que localment el nuclear en general té suport, perquè fa empleus, fa treball a la gent que està al costat i estan feliços amb això. I el tercer punt també, hi ha una fàbrica d'ignorància, és dir que sí que sabem bastant els impactos sobre de la radiació sobre el consum i tot això, però sempre ha sigut una estratègia de posar en dubte que bueno, al final no sabem realment si impacta o no, i hi ha realment una fàbrica així d'ignorància per quedar-se en el dubte. I en una situació de dubte es permet seguir amb la inèrcia i el statu quo. Ja, jo també crec que quan tu parles de l'any 70, que els conec molt bé, doncs, llavors era evitar que entressin en marxa. Llavors era un intent d'evitar-ho. Un cop ja el tens i veus que no passa res i que no tens una paret, tens un castell enfront teu i tu vas amb pedretes, doncs has perdut. Has perdut, i amb, això sí que psicològicament, no? Actualment les coses van canviant, però diguem, jo diria que l'esforç està més que en les renovables que no en tancar les nuclears. Això és un canvi important, no és suficient, eh? No és suficient. Però diguem, l'èmfasi s'ha posat més i més aquí. I a més, tinguem en compte el gran poder de propaganda de la nuclear, que han entrat a les escoles, que han entrat a museus, que han entrat absolutament en tot això. Vull dir, han sabut molt d'això, no? de mantenir tot això. I per no parlar de portes giratòries o d'altres coses semblants a aquestes. No? Per tant, ha sigut molt difícil. Jo estic totalment d'acord que fa falta això. Diguem, hi ha alguns grups que estan contínuament marcant això, per exemple, unes conferències que es fan, quants anys fa, Pep? 31 anys per un futur no nuclear, i també quin suport tenen aquest amb grups que teòricament són d'esquerres, naturalistes, doncs perquè, mira, o altres que estan aquí, doncs que es dediquen només a criticar, però no el que deies de dir, bueno, què fem a partir d'ara, no? I molts d'aquests que estan criticant el nuclear també critiquen l'eòlica, critiquen moltes altres coses, i les bateries i el liti, què farem amb el liti, no? I el paisatge, vull dir que hi ha molta feina a fer, totalment d'acord. Bé, si no hi ha cap més, a les dues en punt, doncs pleguem això, una gran sorpresa. A les quatre tornem aquí, ja em sembla la mateixa puntualitat que hem acabat aquest matí. Moltes gràcies pels participants de la taula i per tota la conversa que ha sortit en el públic. Moltes gràcies.